Molt bona tarda, benvinguts a una nova edició de l'Hospitalet en Joc. Afortunadament, per l'esport de la nostra ciutat, sembla que les dues persones que tenen més opcions d'anar als Jocs Olímpics estan ara mateix a un nivell que ens fa ser optimistes. Ahir Maria Vicente sumava un nou títol d'Espanya al seu palmarès amb l'or a 60 metres tanques als campionats de pista coberta d'Ourense. I Paula Crespí, el passat divendres, aconseguia un bronze mundialista amb la selecció espanyola de waterpolo. Insistim, són les dues millors esportistes ara mateix de l'Hospitalet, amb moltíssimes opcions de ser a París 2024. Ho analitzarem, però abans, com sempre, repassem els titulars. El centre d'esport l'Hospitalet encaixa la quarta derrota en 5 partits i continua allunyant-se de la primera posició. Davant el Castelldefels, derrota per 0-1. Tercera derrota consecutiva del Sant Andreu Clima Club Bàsquet l'Hospitalet, que contra el Sant Filipenc va caure per 82-92. El conjunt de Claudio Jorquera no troba la tecla per recuperar el bon nivell de fa unes setmanes. L'Hospitalet Pioners competeix bé, però acaba caient contra els Badalona Dracs per 28-34. Van debutar els germans mexicans Alejandro i Luis Enrique García. Doncs plou sobre mullat amb l'Hospi, que aquest diumenge va tornar a perdre i ja són 4 derrotes en els darrers 5 partits. És, sense cap mena dubte, el pitjor moment de la temporada d'un Hospi que veu com l'Olot s'escapa. Iker Alquézar, què tal? Molt bona tarda. Bueno, bona tarda, Andrés. Sí, ho hem vist als titulars, que no ha sigut el cap de setmana ideal o el millor de la història de l'esport a l'Hospitalet, però bueno, una derrota i anem a comentar en detall com va ser el partit davant el Castelldefels. Ho comentarem, que evidentment tenim moltes coses a dir d'aquest partit. Abans, com sempre, anem a repassar els resultats i les classificacions de la tercera federació. Victòries de la Rapitenca, del Castelldefels davant l'Hospi, del Girona B contra Vilafranca, del Prat, de la Montañesa, de l'Olot, important, i del Vilassar de Mar, 6-2 contra l'Escala, el proper rival de centre d'esport l'Hospitalet. I dos empats, el Mollerussa 0, Badalona 0 i el Reus 1, Peralada 1. La classificació doncs, queda novament liderada per l'Olot amb 50 punts. A 9 punts està ja ara mateix l'Hospi, 41. Tercer el Vilassar, a només 4 de l'Hospi, 37. Quart i cinquens el Prat i el Tona amb 33. I ja fora del play-off d'ascens trobem el Reus amb 31, la Montañesa amb 30, el Peralada amb 29 i el Badalona amb 28. La Fundació Esportiva Grama és de C, amb 27 punts, els mateixos que el Mollerussa. La Pobla de Mafumet i l'Escala tenen 26, el Girona 23, Vilafranca també 23. I Sant Cristóbal cau a la zona de descens amb 21, igual que el Castelldefels i Rapitenca, que en tenen 20. I com deia, doncs l'Hospi, com altres vegades, no, segurament no va ser un partit horrible del conjunt de Joan Sánchez, però sí que al final doncs, es va acabar perdent, 0-1 contra el Castelldefels, Iker. Sí, crec que aquest punt que comentes és el més important, que és que l'equip no està jugant malament. El problema que hi ha és que bueno, de cara a porteria doncs, ens va passar el partit d'ahir, ens va passar també l'altre diumenge a Badalona, i és que els gols no acaben d'arribar. I al cap i a la fi, així de cruel ha estat futbol, perquè veiem que els jugadors treballen, s'esforcen i ho donen tot, però que si no marques, doncs no puntues al futbol. És cert que l'Hospi ha tingut ocasions, eh? Després en parlarem amb més detall, però sí que segurament va dominar. Aquesta és una de les ocasions, jo crec que més clar, és que, sincerament, no és que va ser desapercebuda, no? Però potser no pensàvem tant en aquesta ocasió d'One a la sortida d'un córner, i més enllà d'aquestes, en va bé d'altres. I en canvi, Castelldefels, i aquí precisament veient el gol d'ells, a la primera que van tenir, o la primera aproximació real del conjunt de Miqui Carrillo, gol de Kilian Villaverde, a més d'un ex-Hospi, per fer encara més mal. Sí, seguint la línia del futbol, l'efectivitat del Castelldefels, aquí la veiem, perquè fins aquest moment que estem veient el gol encara no havien arribat a la porteria de Carles Segura, que després de bastant de temps tornava a jugar, i hem de dir que no té culpa el gol i que va fer un molt bon partit, però l'efectivitat d'un equip rival que t'arriba a la primera i la marca, i l'Hospi, que aquí veiem les imatges, ho seguia intentant, però és que a nosaltres no ens entrava. Realment, també s'ha de dir, el gol de Castelldefels segurament també va faltar certa contundència defensiva, perquè al final és una de les coses que també, i ho hem comentat moltes vegades, l'Hospi havia estat un equip molt sòlid, molt segur darrere, i en canvi, doncs darrerament sembla que tampoc té aquesta contundència defensiva, doncs fa que moltes vegades doncs, estiguis encaixant gols que en un estat anímic, que jo crec que al final la clau pot ser aquesta, en un estat anímic com l'actual, començar perdent fa que tots els fantasmes tornin al municipal i l'Hospi li costa molt aixecar-se, darrerament li costa molt aixecar-se quan està perdent. Sí, estic molt d'acord. De fet, l'equip i la plantilla, deixant que van haver dos baixes i dues incorporacions, és la mateixa que la primera volta. La defensa titular està acostumant a ser la mateixa, els jugadors són els mateixos,
però parla d'aquesta dinàmica, no? De que et marquen i potser perds aquesta confiança de que ja no ets l'equip que menys gols en contra portàvem com érem a la primera volta, però és que els jugadors i el treball, estic segur que està sent el mateix, l'únic que la dinàmica i la ratxa que portem doncs està fent que ens marquin més gols i que ens estigui costant més fer-los nosaltres. Aquesta era l'altra gran ocasió de Castelldefels, també de Kilian Villaverde, amb gran aturada de Carles Segura, i aquí ja són els darrers minuts, Iker, ja amb pilotes penjades, diguem-ne, amb un futbol una mica més clàssic, que l'Hospi també va generar moltes ocasions. Aquestes tres que té el temps afegit són claríssimes, les tres. Sí, el partit en aquest moment, com dius, es va trencar, aquesta també, que sembla que el porter se li escaparà i entrarà cap a dins, i tampoc ho fa, i per tant tenim aquest moment del 80 en endavant, penso que és la clau, aquest minut 80, en el que l'Hospi doncs, ja va sentir la pressió de que quedaven 10, ens vam anar amunt amb tot, però ni amb aquestes, les ocasions que van haver, doncs no van poder empatar el partit i sumar algun punt. I realment una llàstima, perquè ho explicaven i ho hem comentat fora de càmeres, no? Que fa dues setmanes o tres, l'Hospi havia guanyat el matí contra Sant Cristóbal, l'Olot estava perdent 0-1 a casa contra la Pobla de Mafumet, si no m'equivoco. Sí, 0-1 al 70 i alguna cosa. Realment, durant uns quants minuts, aquella tarda, l'Hospi era líder, i estem parlant de fa tres setmanes, no estem parlant de fa més temps, tres setmanes enrere, l'Hospi era líder durant uns minuts de la tarda. Aquell partit finalment el remunta l'Olot, acaba guanyant 1-2, o 2-1 millor dit, i les dues següents jornades, dues derrotes de l'Hospi, dues victòries de l'Olot, i de ser líders durant uns minuts de la tarda, està a 9 punts ara de l'Olot. Realment és el futbol a vegades té aquests capritxos que costa d'entendre, tu. Sí, té aquestes coses que fa que ens encanti el futbol i que ens agradi molt, però que hi ha de vegades que amb aquestes coses que passen, com aquest cas, doncs fa ràbia i t'enfades una mica amb el futbol perquè està sent injust, però bueno, qui et diu que l'Olot no pot encadenar en les 13 jornades que queden la seva ratxa i que també tinguin aquest moment com l'Hospi de perdre dues setmanes seguides i ja els tens un altre cop. Ara parlarem de l'Olot i de les opcions de l'Hospi, però abans anem a sentir què van dir els protagonistes de la derrota del Centre d'Esport l'Hospitalet a la roda de premsa. Està clar que no estem en una bona dinàmica, no? I ens ha costat molt entrar en el partit, després ells s'han trobat amb un gol a favor i bueno, nosaltres hem de fer autocrítica, hem de fer un pas endavant i hem de tornar a recuperar les sensacions o l'actitud que teníem fa relativament poc, abans de començar la segona volta. I sabien que el partit s'havia de patir, perquè clar, ells són un equip, si no el millor, no? Entre els dos millors equips de junt amb l'Olot de tercera divisió, i té molt potencial també a la banqueta, i havien de defensar. Bueno, al final sí que veritat que hem patit, però pràcticament fins als últims 10 minuts jo no he vist ocasions de l'Hospitalet. Sí que veritat que als últims minuts, al descompte, molt cansats, només teníem tres canvis perquè els que estaven a la banqueta no podien jugar, i l'equip molt cansat i a més, doncs sí que han generat, però bueno, molt content per la victòria, lògicament. És una victòria que ens dona molta, molta vida. A tercera et pot guanyar qualsevol, pots guanyar qualsevol i et pot guanyar qualsevol. Ara estem en un moment que ens està costant marcar gols i a la mínima ens marquen gols. Aquesta és l'explicació que tinc, perquè després estic jo dia aquí, cada dia estem veient com estem treballant, com estem entrenant, i la veritat és que no ha canviat de fa 5 setmanes ara. Doncs com deien els protagonistes, l'Hospi sembla, o ells diuen, que tot continua igual des del punt de vista d'entrenaments, de dinàmica, però el que segurament està fallant, sobretot ara, són les ocasions, són les oportunitats de cara a gol, que no hi ha manera. Portem dos partits només sense ficar gol. És veritat que no és un drama absolut, però sí que és veritat que són dos partits que si l'Hospi hagués estat una miqueta més encertat, segurament estaríem a 3 de l'Olot encara. Sí, podria ser molta menys diferència, això és veritat. I contra el Sant Cristóbal també recordo que guanyem el partit, marquem dos gols, però podien haver estat molts més. Per tant, amb aquest objectiu, penso, pels propers partits que vindran, de tornar a recuperar aquesta efectivitat, de marcar molts més gols, perquè quan la pilota ens entri tornarem a estar amunt i barallant de tu a tu amb l'Olot. És imprescindible. De fet, recordo alguna vegada haver parlat amb Joan Sánchez, jo crec que després de la roda de premsa del Sant Cristóbal, no? Preguntar-li, et preocupa, no? que l'Hospi no marqui? I en aquell moment el Joan Sánchez va dir no, perquè ja ho hem guanyat, no hi ha problema, entraran, no? Doncs sí que és un problema, perquè realment aquestes no ocasions, aquests no gols, estan provocant que l'Hospi doncs, estigui ara mateix, insistim, a 9 punts de l'Olot. I precisament obrim l'altra pàgina d'aquest anàlisi del Centre d'Esport l'Hospitalet, i és si a 9 punts
l'Ospi és capaç de poder atrapar a la Unió Esportiva Olot? És viable que l'Ospi aconsegueixi remuntar aquests 9 punts de diferència amb el líder de categoria? Anem a sentir el que deien els dos protagonistes de l'Ospi que van passar per roda de premsa, tant Joan Sánchez com Ton Alcover. Jo és que si no ho veiés possible, crec que deixaria de ser entrenador, no? Perquè jo, aviam, són 9 punts, sí que si guanya l'Olot seran 9 punts, no? Han de venir aquí a casa, però és que jo l'esperança me la perdo. És com el dia de la grama, estàs perdent 1-3, no?, el descans. Jo aquell dia, si perdo l'esperança, no sortim com sortim la segona part. Jo és el que et dic, fer autocrítica, mirar-nos tots a la cara, anar tots a una, fer un pas endavant i sobretot això, voler i estar convençuts de que ho tirarem endavant. Que l'any passat crec recordar que al començament de la segona volta l'Europa li treia 15 punts al segon i al final vam acabar nosaltres a 4 o 5 punts només, que anàvem 600 o 700. Així que jo no tinc cap dubte de que podem arribar i que ho farem. Doncs Joan Sánchez i Ton Alcover consideren que sí que es pot atrapar l'Olot i que l'Alcézar es pot arribar a atrapar l'Olot. Pues jo coincideixo amb el míster i amb Ton, penso que podem atrapar-los. De fet, parlem d'aquest mal moment de l'Ospi, que porta un 3 de 15 als últims 5 partits, però qui et diu que d'aquí al final l'Olot, per exemple, a les últimes 5 jornades, és que mentre tinguem possibilitat matemàtica, jo ho seguiré pensant i sobretot amb la clau del partit del 10 de març, que és un canvi que, bueno, si guanyes a l'Olot, doncs ja lliga, i la lliga estarà fins que l'Ospi vulgui, i si seguim lluitant, l'Olot no serà campió fins al final, si no guanyem nosaltres. Jo reconec que soc més pessimista que tu. Jo realment, la setmana passada, de fet, ho deia, no?, que una ensopegada més, per mi ja era definitiva. Evidentment no és definitiva des del punt de vista matemàtic, però sí que jo veig molt complicat que l'Ospi pugui atrapar aquest Olot, que a més és molt fiable, guanyant els partits per la mínima, també s'ha de dir, eh? No és que l'Olot estigui golejant i donant exhibicions de futbol, però està guanyant i l'Ospi doncs no ho fa. I el següent partit és contra un equip que ara mateix està més a prop de l'Ospi que l'Olot, que és el Vilassar, que és el tercer, que està 4 punts només de l'Ospi, per tant és un rival directe, ho hem de dir, per la segona posició. Qui ens havia de dir que hauríem de parlar d'això? Però el proper rival és el Vilassar de Mar a casa, 12:30, en directe per televisió de l'Hospitalet. Iker, què ens preocupa del Vilassar? Bueno, serà un partit important, òbviament, si ens centrem en les dades, doncs venen de guanyar 3 partits seguits, venen amb aquesta dinàmica de potser equip que ve amb la fletxa cap amunt, però bueno, ja m'agrada, no?, perquè aquesta setmana era el Castelldefels que venia en penúltima posició, després el Badalona fa 2 que estaven a meitat de taula, i que ens vingui un equip amb bona dinàmica, que potser es confia i pensa que l'Ospi està en hores baixes i venen a fer-nos un partit de tu a tu, podríem tornar a guanyar i que aquest diumenge, bueno, tornar a recuperar la bona ratxa, i és quan es necessita la gent, perquè si hi ha un play-off, si a l'última jornada estem jugant un campionat de Lliga, tothom vol venir al Municipal, però quan s'ha d'estar i recolzar l'equip és a la jornada 22, quan t'estàs jugant a 9 punts del primer, seguir viu per la competició de la Lliga. Doncs efectivament, tothom al Municipal de l'Hospitalet aquest diumenge. Per ser Iker, abans d'acabar ja amb tu, vas anar també al Club Bàsquet Hospitalet. No vas donar sort, precisament, tampoc. Derrota de l'Ospi, què et va semblar al bàsquet? No vull que li treguis el lloc a l'Enric Bonet, però què et va semblar l'Ospi de l'Ospi? No, jo tampoc vull treure a l'Enric les seves aportacions, perquè és el que sap de veritat, però bueno, si vam estar ja el dissabte veient el partit, i bueno, igual que el futbol, no va ser un bon cap de setmana, com he dit abans, es va perdre, i són 10 punts de diferència que si treus aquests moments de desconnexió, potser, i que haguessis tingut més sort en les canastes, hauria estat un resultat diferent, però bueno, tornaran a aixecar-se, al igual que el futbol, i potser el proper dilluns venim l'Enric i jo contents els dos amb 2 victòries. Tant de bo. Deixem de banda el nostre company Iker, moltes gràcies com sempre per ser aquí, i passem a repassar els resultats del futbol territorial. I comencem per l'Atlètic Sant Just, que va golejar 5-0 a l'Unió Deportiva Gornal, el filial de Centres per l'Hospitalet. També va sortir golejat l'Ospi femení, 11-0 a camp del Barça C. A la segona catalana masculina, 2 derrotes, de l'Unificació en Bilbitxe i de la Fundació Acadèmia de Futbol. Segona catalana femenina, derrota del Gornal i victòria de la Fundació Esportiva l'Hospitalet Atlètic. I a la tercera catalana masculina, empat de l'Albirrojita, victòries importants del Cambuxeres i de la Florida, derrota del campió 1-2 contra el Poble Sec. Tot això en el grup 11 i en el grup 9, el derbi de filials, la Florida B3, Cambuxeres B0. I com dèiem, la Unió Deportiva Gornal va caure golejat en la seva visita al camp del Sant Just, primera part absolutament dominada pels locals i al final resultat contundent, 5-0.
en contra pel conjunt de Raúl de Amo, que sobretot, com deia bé, la primera part va ser dolenta. Ràpidament es va posar l'equip local amb 2-0, amb gols d'Aniol Rabanal i Jean Antoni González, i abans d'arribar al descans, dos gols més per un 4-0 al mitja part. Alejandro Palacios i Jean Antoni González novament va marcar el tercer i el quart gol. La segona part va millorar el conjunt de Raúl de Amo, però no el suficient com per tenir opcions de fer alguna cosa, i finalment Yusuf Bassit va marcar el definitiu 5-0. Ara mateix el Gornal, 13è, en zona de descens. La setmana vinent, partit importantíssim contra el Catllà, que és 14è amb un punt menys, per tant important que el conjunt de Raúl de Amo guanyi per tal d'escapar d'aquesta zona de descens. Crec que abans del primer gol estàvem més o menys bé al partit, però arran del primer gol ja han vingut els altres, errors individuals, errors nostres de no estar atents on havíem d'estar, i res, és que no podem dir res. A preparar-nos bé, ens ve el Catllà, que al final és un rival directe, perquè nosaltres al final l'objectiu és intentar salvar la categoria, formar jugadors, però el primer és salvar la categoria. Tercera derrota consecutiva, segona a casa, i el Sant Andreu Clima Club Bàsquet l'Hospitalet, que no acaba de trobar-se a si mateix. Derrota davant el Sant Felbenc. Enric Bonet, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Agafo els papers, perdona, eh? Bona tarda a tothom, ja ho veieu aquí, remenen documents. S'apreta, la part de baix de la classificació. Molt. Aquest és el tema. Hi ha temps encara, però evidentment aquesta ensopegada... Fa mal. Problemàtic. Fa mal. Precisament anem a veure els resultats de la jornada i també la classificació d'aquesta LEP Plata. Com dèiem, la derrota del Sant Andreu Clima Club Bàsquet l'Hospitalet davant del Pajarraco Sant Filuenc, també derrota a casa del Figui Palma davant del Ginet. L'Horta Godella va guanyar d'un només el Salou. Partit de la jornada, sorpresa de la jornada, el Benicarló va perdre a casa contra la Gran Canària. En el gran partit d'aquesta jornada, el Prat va superar el Sant Antoni. El Tarragona va perdre a casa contra el Mallorca, Palma, i el Cartagena va superar el Mataró. La classificació, doncs, queda liderada pel Cartagena, amb 17 victòries i 3 derrotes, seguit del Sant Antoni, amb només 4 derrotes. Després ja trobem el Prat, amb 6, en quarta posició i cinquens el Benicarló i el Salou, amb 8 derrotes, 6è l'Horta Godella amb 10, el Gran Canària, 9 victòries i 11 derrotes, i el Sant Filuenc, que és el mateix, seria l'equip que està en play-off, amb 8 victòries i 12 derrotes. Mateix registre que el Mataró i que el Sant Andreu Clima Club Bàsquet l'Hospitalet. L'Alginet i el Palma, 7 victòries i 13 derrotes, tanca la classificació al Tarragona, i el Palmer Bàsquet Mallorca amb 6 victòries i 14 derrotes. Doncs com deia Enric, doncs, partit que s'havia de guanyar, era molt important guanyar, i no es va guanyar. Doncs no, però mira, alguna cosa positiva va tenir el partit, i és que va tornar l'Edgar San Epifanio, que feia una pila de temps que no el veiem pel parquet del poliesportiu Marcelí Maneja. Però evidentment, detalls a part, el partit era importantíssim perquè el CB l'Hospitalet estava 8è a la classificació, perquè estava allà contra l'espasa i la paret, i bé, era un partit que davant el CB Sant Feliuenc, a més ja s'havia perdut el partit d'anada, de 20 punts a més, hi havia cert aire de revenja. Un CB Sant Feliuenc que veníem advertits que sumava més punts que no el CB l'Hospitalet, que recuperant pilotes estava més fi, i que bé, que representava una sèrie de perills, sobretot pels Guim Expósito, pels Jaume Zanca, pels Nil Brià, etc. I què ens vam trobar? Doncs un nou fitxatge, un tal Darnell Coward, que va ser, bé, no sé si la figura del partit, perquè al CB l'Hospitalet evidentment hi ha dos jugadors que ara destacarem, però evidentment el 6 del conjunt visitant, que va acabar amb 25 punts, 12 rebots, 8 faltes rebudes i 30 de valoració, va ser, com sol passar, aquí el tenim defensant el llançament exterior del DJ, va ser, com dic, la tònica de la temporada. Jugador destacat de la jornada, jugador que s'ha enfrontat al CB l'Hospitalet. És increïble la mala sort que s'ha tingut en aquest sentit al llarg de la temporada. I a més, doncs, evidentment, 12 punts del Gerard Martínez, del número 8, 12 punts més del Guim Expósito, que va sumar fins a 9 assistències, compta amb això, 14 punts més de l'Adrià Codinacs, en fi.
la història de sempre. I per part del Sevilla l'Hospitalet, grandíssim partit del Dwight Wilson i del Gerard Sevillano, el nord-americà, que acaba amb 21 punts, 11 rebots, 6 faltes provocades, i el Gerard Sevillano, beneït el dia que va tornar a la disciplina, aquí el tenim buscant-se, generant-se els seus tirs, com sol ser habitual, va acabar amb 23 punts, 9 rebots i també 6 faltes rebudes. És dir, que probablement Dwight Wilson i Gerard Sevillano estaran en el cinquè inicial ideal aquesta jornada de la LEP Plata, juntament amb el nord-americà del CB Sant Feliuenc. Una dada molt important que a mi em crispa els ulls, 24 punts després de pèrdua per part del CB Sant Feliuenc per només 4 del CB L'Hospitalet. I és que aquí ve la dada demolidora. El CB Sant Feliuenc va recuperar 12 pilotes, és a dir, 4 més que les que té de mitjana el conjunt visitant, mentre que només en va perdre 6. En canvi, el CB L'Hospitalet en recupera només 2, quan de mitja en recupera 6, i en canvi en va perdre 20, ni més ni menys. Aquestes són les dades, així, brocha gorda, com diuen en castellà, del partit del dissabte. Aquí veiem Serdarevic, per cert, molt important, que va acabar amb 11 punts, 3 de 9 en el triple, que vagi recuperant sensacions. Deies a les 20 pilotes perdudes i caldria més. Mira, precisament en veiem una altra pilota perduda. I no sé, no tinc la dada, quantes van ser el tercer període, que va ser el moment, diguem-ne, on l'Hospi es va desconnectar, absolutament, el tercer període. Sí, i això que el partit en el tercer període comença amb 49-42, 7 punts avall, i es tanca 65-66, que és un punt de diferència només amb els santfeliuencs. O sigui que en realitat el marcador, quan es trenca definitivament, és en el darrer quart. Però li costa tornar dels vestidors sovint al CB L'Hospitalet. I l'altre dia ja parlàvem, no?, que si era el tema de la falta d'intensitat, el factor X d'aquesta segona volta, no sé si és exactament això o el què, però evidentment en aquests 6 partits que resten hauran de fer un apretón, els jugadors de Claudio Jorquera. Sí, perquè teníem un cert avantatge i ara estem en desena posició, per tant, a només un triomf del 11è i 12è, per tant, de la zona de promoció de descens, i a només 2 del 13è i 14è de la zona de descens directe. Per tant, ens hem ficat en un lío, Enric, i ara cal, doncs, sortir. I és important, precisament, aquests 6 partits que queden, doncs, intentar, doncs, no tornar a perdre, perquè, evidentment, seria encara més problemàtic. En un jardí botànic és on ens hem ficat, bàsicament, perquè fixeu-vos, els 3 equips que estan amb 8 victòries són CB Sant Feliuenc, justament, UE Mataró i CB L'Hospitalet, només un partit de diferència respecte al Zafir Fruits del Ginet i el FIB UI Palma, i només 2 partits per sobre de CB Tarragona i Palmer Bàsquet Mallorca. Complicat, Està complicat. Va acabar el partit, va ser un partit llarg. Vam fer la retransmissió en directe, per cert, va acabar el partit. No va haver-hi temps per decles en directe, però sí que vam intentar agafar algun protagonista i vam trobar Gerard Sevillano, i això és el que ens va dir el jugador de l'Hospi. Estem fotuts, és una derrota que jo crec que ens ha fet bastant de mal, però bueno, al final sí que és veritat que hem acabat amb una sensació bastant diferent, jo crec, que a l'última derrota. Al final jo crec que a nivell d'intensitat, a nivell de ganes, les hem posat. El tema que, mira, al final no ens han acabat de sortir les coses com nosaltres volíem, i bueno, al final jo crec que tampoc estem malament com la sensació que tenim, però bueno, hem d'aprendre d'aquests finals ajustats, sobretot, i de no tenir moments de pàjara, tampoc. I és cert que la majoria de la segona part hem anat empatats, però no hem sabut acabar de trobar solucions en atac, i després a darrere, doncs, bueno, és també veritat que han estat molt encertats, però necessitem un plus més, sobretot tenir una mica les idees clares, més en atac, no? Perquè ara que han pujat línies, doncs, bueno, ens hem col·lapsat una miqueta, i és el que hem d'aprendre. I comentant precisament que l'Hospi no ha de fallar més, doncs un partit que no ha de fallar, perquè és precisament l'equip que està just darrere seu, i que és d'aquí a 2 setmanes, no és el proper cap de setmana, ara hi ha una petita aturada de la competició, és l'Alginet. Enric, què ens preocupa de l'Alginet? Que, insisteixo, és partit absolutament clau aquest, també. Transcendental, perquè ja l'anada es va perdre, 6-2, 6-6, era el mes de novembre, entrenava el conjunt del País Valencià l'Anna Montanyana, i, com dius, Andrés, el partit serà el dia 3 de març, que cau en diumenge, la setmana que ve no, que hi ha les finestres FIBA.
compta amb el CB Alginet, que ahir va guanyar 73-83. El Fibwi Palma està més viu del que sembla. Christopher Murray, Chris Murray, va acabar amb 15 punts, 11 rebots. Miguel Martínez, segurament el més polivalent de tota la plantilla, 9 punts, 7 rebots, 8 assistències, va estar molt a prop del triple-doble. I Rokas Gadiliauskas, el lituà, que va acabar amb 19 punts, 7 rebots. Una dada molt important, eh? CB Alginet va acabar ahir amb 103 de valoració. Aquest serà el proper rival del CB Hospitalet. Per cert, finestres FIBA la setmana vinent, aturada la competició, un hospitalenc estarà en concentració amb la selecció 3x3 d'Espanya, que és Isaac Mayo, de la ciutat, jugador actual del Salou, i que la setmana vinent doncs, no jugarà de mateixa forma que l'Hospi, però sí que tindrà aquesta convocatòria amb la selecció 3x3 de bàsquet, que té minimíssimes opcions d'anar als Jocs Olímpics, esperem que sí. Enric, amunt i avall. Dos avalls i dos amunts. Déu-n'hi-do. Primer avall, ahir, final de Copa. No cal ni que us digui que un servidor no es va ni molestar en buscar bars per veure la final. Per què? Perquè ja estic escarmentat. I jo em pregunto com és possible que sigui tan fàcil veure partits d'altres esports i quan toca el tema del bàsquet és impossible trobar un bar. Hostalers de la ciutat i de Catalunya en general, feu el favor de posar pal a canestro a les vostres pantalles. Som gent de fiar, de veritat. No farem cap simpa ni cap cosa rara. I un altre avall. A la pàgina de la Federació Catalana, que és on te juga el Joventut Hospitalet a la Supercopa, resulta que sistemàticament ens trobem que apareixen allà les esmatxades, quan no ens apareixen, en canvi, els taps. Jo crec que podríem substituir una cosa per l'altra perquè quedaria bastant més, més correcte. Vaja. I dos amunts. El primer, lògicament, pel Guillem Sabatés. Guillem, si en el seu moment el Paco Esteller et va anomenar samurai quan estaves a Benicarló és per alguna cosa. Ara mateix estàs en un moment molt trencat, però te'n sortiràs. Fes-me cas, que tinc més anys que tu. I l'altre amunt, Andrés, estaràs d'acord amb mi. Aquest cap de setmana, de lo millor de lo millor dels concursos de la NBA és el concurs d'habilitats, on, per cert, van guanyar els Pacers, que compta amb el concurs d'un tal Benedict Mathurin, que el coneixem bé aquí a Hospitalet, perquè en el seu moment va estar amb la NBA Global Academy. No vas poder veure la final de Copa, però l'Star sí que has pogut veure alguna coseta, doncs? Algunes pinzellades. Perfecte. Enric, com sempre, moltíssimes gràcies. Aquí estarem. Salut i bàsquet. Gràcies a don Enric Bonet. I seguim nosaltres amb el bàsquet i repassem els resultats dels equips territorials de la nostra casa. Victòria del Joventut Hospitalet, 54-71 a la pista del Prat, al derbi de la Copa Catalunya, victòria pel Tecla Sala, i en el de Primera Catalana, victòria pel Centre Catòlic, també en aquesta categoria, derrota del Sant Josep Obrer. Primera Catalana femenina, la S va perdre contra el Castelldefels, a Segona Catalana masculina, victòria de la SB a la pista del Cornellà, i a Segona Catalana femenina, victòria del Joventut Hospitalet B, que continua a segon, i derrota del Sant Josep Obrer i de l'AEC Collblanc. I a la Supercopa de Catalunya femenina, el triomf del Joventut Hospitalet. L'equip de Miqui Molgosa visitava l'últim classificat, el Club Bàsquet Prat, i no va fallar. Això sí, amb més problemes dels que segurament estava previst. De fet, la primera part, 35-35, i finalitzat el tercer quart, 44-47, només guanyava el Joventut Hospitalet. Això sí, últim període, parcial de 10-24, i victòria, doncs, finalment, còmoda del conjunt de Miqui Molgosa, que va tenir a Judit Ortiz, 13 punts, a Ona Fuster, 10, Paula Gili amb 12, i Judit Turrion amb 16, com a les jugadores més destacades. Setmana vinent, a casa contra el Tarragona, i molt de compte amb el partit entre el Manresa i el Roser, tercer i quart, per tant, perseguidores del Joventut Hospitalet, que és segon en aquesta Supercopa de Catalunya femenina. I baixem a una categoria, en aquest cas a la masculina, espectacular derbi de Copa Catalunya, el que van protagonitzar l'AEC Collblanc i el Tecla Sala. Un fons d'estampa ple, els dos conjunts van demostrar que per què ocupen la part alta de la classificació. Un partit, com dèiem, va tenir una afluència de públic brutal, el fons d'estampa està en un aspecte magnífic i ens alegrem moltíssim perquè és un club que ha tingut molt de temps les galeries tancades, i va ser un goig poder veure el fons d'estampa en tantes i tantes persones. Partit molt igualat, sí que és cert que
tendia a dominar sempre el tecle sala, el Coiblanc intentava sempre estar a la vora, però li costava molt d'esforç. Va aconseguir empatar 77-77 a falta de pocs instants, però dos tirs lliures d'Alonso Hernández van mig sentenciar el partit a favor del Tecla Sala, que finalment va guanyar 77-81. Setmana vinent, Tecla Sala rep el Sant Boi i el Coiblanc visita el Montcada. Ara mateix, el conjunt de Cristian Gómez és líder amb 15-1 i l'Eloi Coiblanc és quart amb 2 victòries i 6 derrotes. Els petits detalls, és el que dèiem, no? Parlàvem amb el Cristian, nosaltres és un equip nou, que al final aquests petits detalls d'equip nou, d'11 jugadors, doncs al final aquestes petites coses et donen aquest plus que nosaltres no hem tingut i bueno, ha sortit creu, però bueno, jo crec que és per estar molt content i bueno, la temporada no s'ha acabat i en principi nosaltres estem doncs, bueno, per lluitar, per ficar-nos allà entre el segon, tercer, quart, o sigui, jo crec que seria tot un èxit. El que ha vist el partit se'ns ha posat molt en contra, veníem en baixes, importants i hem tret el caràcter, que és al final el que ens diferencia, no? Ara ho parlàvem amb el Miguel Ángel i el Xavi, no? Del Coiblanc i realment és el que ens diferencia de la resta d'equips, que tenim molt de caràcter i que anem tots a una i quan el partit se'ns ha posat més en contra hem sabut donar-li la volta i està allà, no? Jo crec que no hem perdut la cara al partit en cap moment i felicitar el Coiblanc perquè realment ha fet un partidàs i al final ha anat d'un pèl, no? Que no s'emportessin la victòria. I la jornada de bàsquet va tenir un derbi més, en aquest cas la primera catalana masculina. També aquí va guanyar el líder i el Catòlic es va imposar a l'AS. Un partit que va tenir certes similituds en el sentit que el Catòlic va estar sempre dominant i l'AS buscava apropar-se al conjunt de Raúl Rubio, però mai aconseguia igualar el marcador amb el conjunt de Bert, amb el centre Catòlic. 30-29 al descans, molt igualada la primera part, o més igualada, que és veritat que un parcial final de l'AS, i a partir d'aquí doncs el mateix, estires i arronses, sempre amb el Catòlic per davant, 56-51, se situa l'AS en el darrer període, però el Catòlic líder, solvent, aconsegueix finalment doncs, emportar-se la victòria per 72-55, amb 21 punts de Fabián Álvarez, el millor del centre Catòlic, i per part de l'AS, 3 jugadors van aconseguir 10 punts, Ivan Campoy, Emmanuel de Barnot i David Calvo. Sí que hem de dir que de la mateixa forma que amb el Coiblanc Tecla Sala es va encantar l'ambient que es va viure al Fund d'Estampa, en aquest cas l'ambient del Poliesportiu del Centre va ser molt més hostil i sincerament no agrada que dos equips de la mateixa ciutat tinguin o es vegi aquest ambient a les graderies, sobretot a la pista, més enllà de les 4 o 5 coses que poden passar en qualsevol pista de bàsquet, res més, però sí que a la graderia un ambient excessivament hostil per una dues entitats, que en teoria doncs són de la mateixa ciutat i haurien de mantenir certa bona relació, però, insistim, la mena de la graderia hostil no va ser ni molt menys igual de maco que el que vas poder viure el dia anterior al Fund d'Estampa amb el Tecla Sala i el Coiblanc. Setmana vinent, AS Pagejà i el Catòlic se la juga anant a la pista del segon, al Bàsquet Ribes. Una victòria del conjunt de Raúl Rubio seria molt important per l'ascens del centre Catòlic. Som, em sembla, que el tercer pitjor atac de la Lliga, no? I som líders. Al final el que ens ha fet ser líders és defensar, lluitar cada pilota, com bé s'ha vist que guanyant de 15 continuaven lluitant fins a l'últim segon. És el que ens ha portat fins aquí i és el que hem d'intentar continuar fins a final de temporada si volem assolir l'objectiu. I teníem moltes ganes i ens ha sortit bé, hem guanyat l'average a part per un possible empat i bueno, a seguir pensant, anem líders i no pensem més enllà del següent partit. I a poc a poc, anar fent. Sabíem que era una setmana complicada, vindre aquí, derbi, nosaltres hem tingut una setmana una mica estranya també d'entrenaments i tal, però bueno, hem fet 35 minuts amb altibaixos i al final s'han anat, ens hem vingut a baix i bueno, la pressió del camp i tot ens ha pogut una mica al final. De seguida tornem amb més esport, però ara uns minuts de publicitat. Fins ara mateix. I comencem el repàs al món poliesportiu, com no, amb el títol de campiona d'Espanya de les 60 tanques de Maria Vicente. L'hospitalenca en aquesta ocasió no va participar en el pentatló i va optar per fer-ho en 3 proves individuals. I la veritat és que no li va anar gens malament a Maria Vicente aquesta aposta perquè va aconseguir un or als de 60 tanques, com comentàvem, amb més
en marca personal, 8.06, i també una medalla de bronze en una disciplina que fins ara no havia aconseguit mai cap medalla, l'alçada, amb 1.80, també marca personal per Maria Vicente. També va participar en el llançament de pes, que no és la seva especialitat, sense aconseguir cap podi, però per tant una molt bona actuació de Maria Vicente, que d'aquí a dues setmanes té el Mundial Indoor de Glasgow com a gran objectiu. També va participar l'hospitalenc Bernat Canet, l'atleta del Cornellà Atlètic, va finalitzar en tercer a la prova de 60 llisos amb 6.71. Estoy súper contenta y con muchísimas ganas y confianza, sobre todo, ¿no? Que es lo que iba a buscar al campeonato, confianza en las pruebas donde pues quizás no tengo un nivel tan alto, por decirlo de alguna manera. Y bueno, muy, muy contenta, pues feliz de que el trabajo que estoy haciendo día a día en los entrenamientos esté dando su fruto. Se notaba rápida y quería pues correr con gente, ¿no?, al lado, porque últimamente había estado corriendo pues gente con, bueno, no tenía igual tanta competencia y me apetecía correr contra gente más rápida que yo para intentar sacar pues eso poquito más, y me sorprendí muchísimo en eliminatorias cuando hice 8.08, porque es lo que te digo, ¿no? Pensaba pues igual un 15, algo así, mejorar mi marca personal, pero no tanto, entonces pues muy contenta y feliz. I repassat el campionat d'Espanya d'atletisme de pista coberta, toca mirar què van fer els diferents equips de la nostra ciutat. I comencem pels pioners, que van perdre, tot i que jugant bé i competint, davant dels Badona Dracs per 28-34. El Rugby Club d'Hospitalet femení va perdre 32-10 al camp dels Cocodrils. En futbol sala, segona divisió B masculina, bona victòria de l'Hospitalet Bellsport, que en aquesta forma s'allunya encara més de la zona de descens. Futbol sala, divisió d'honor catalana masculina, victòria de l'ex-Hospitalet i derrota de l'Alenya, que en qualsevol cas el conjunt de Ken Watanabe continua fora de les posicions de descens. En voleibol, Superliga 2 femenina, derrota del Club Esportiu Voleibol Hospitalet, 3-0 a camp del Melilla, victòria en canvi del masculí, 3-2 davant del Bàrbara, i acabem amb el tenis taula, victòria important del Club Tenis Sala de l'Hospitalet, 1-5 davant del Club Tenis Taula Olot. En futbol americà teníem partides i el cert és que no va decebre. L'Hospitalet Pioners rebia els Badona Dracs i el duel va ser emocionant i competit, però la victòria va acabar sent pels visitants. Els pioners de l'Hospitalet rebien aquest cap de setmana a casa els Dracs. Ho feien amb la intenció de demostrar que podien ser un rival difícil i tombar el líder de la categoria. L'equip d'Albert Fernández ha sortit ja endollat d'inici i ha pogut anotar el primer touchdown de l'encontre. Els pioners s'han trobat davant amb uns Dracs que prioritzaven el joc terrestre i que han donat força problemes a la defensa per poder aturar el veloç quarterback rival. Els pioners han trobat l'associació perfecta per avançar llardes en els germans mexicans García, que acabats d'incorporar la disciplina hospitalenca han liderat l'atac pioner. Amb la tornada dels vestidors, l'equip visitant ha posat una marxa més i, aprofitant una bona intercepció, han trencat el mur pioner per allunyar-se en el marcador. Pioners no ha perdut la cara al partit i han exhaurit les seves opcions fins al final. Tot i poder retallar distàncies, els locals no han pogut capgirar el resultat i han acabat perdent per 28-34. Juguem contra un equip que és molt fort, és un equip que li dones una intercepció com ens han fet i et marquen touchdown, que li dones una falta i és complicat fer primer down o marcar. Hem tingut uns detalls contra Badalona que es paguen molt cars. Llavors, doncs, han hagut 3 o 4 detalls durant el partit que Badalona te'ls aprofita. Llavors, és la diferència, aquesta mica de diferència que hi ha hagut, que és un touchdown, han sigut aquests detalls que contra Badalona, doncs, compten molt. La verdad es que pues hemos mejorado mucho como equipo, la verdad es que fue bueno, tuvimos buenos momentos ofensivamente, defensivamente nos costó un poco parar a sus jugadores, a sus carreras, pero bueno, no nos queda seguir trabajando, todavía quedan varios juegos y vamos a mejorar muchísimo. Hemos jugado bien la mayor parte del partido, sin embargo ahí tuvimos ese turnover que se vuelve pick six, creo que esos son los 6 puntos que al final del juego marcan la diferencia, porque ellos ofensivamente pues con sus jugadores imports y con los nacionales creo que tienen buena ofensiva, sin embargo ahí desaprovechamos una que otra oportunidad de la ofensa y creo que es lo que nos cuesta al final perder por 6 puntos. El próximo partido será el diumenge 25 a las 4 de la tarde y los pioners visitarán el Zaragoza Hurricanes. Per cert, que els pioners tenen una victòria menys a la classificació perquè la Federació Espanyola de Futbol Americà ha entès que el conjunt d'Albert Fernández va cometre l'alineació indeguda precisament contra els Hurricanes, el rival de la setmana vinent. Pioners ha presentat recurs i veurem què passa. I ara passem al món del futbol sala perquè l'Hospitalet té des de dissabte una campiona d'Espanya sub-19. Es tracta d'Andrea Rodríguez, jugadora de l'Aire Sport, que va aconseguir el títol amb la selecció catalana en el campionat d'Espanya d'autonomies. Una final molt emocionant davant de Madrid,
que va acabar 1-1 després de tot el partit perdent. Catalunya va aconseguir empatar i la tanda de penals va certificar el triomf que Catalunya i va proclamar doncs campiona d'Espanya de categoria sub-19 d'autonomia. Sí, com dèiem, amb Andrea Rodríguez, jugadora de l'AEB Sport, dins la selecció. Per tant, un èxit, sens dubte, per aquesta jove jugadora de l'Hospitalet Vallsport de l'Hospitalet. Des de fa uns mesos, el Consell Esportiu de l'Hospitalet té nova junta directiva i nou president. I es tracta de Lluís Dorado, persona molt vinculada al futbol de la nostra ciutat i que ara assumeix també aquesta tasca. Lluís Dorado, què tal? Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Com estàs? Bé, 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 molt bé. Afortunadament la salut funciona i el cap i el cor també. I per què? Perquè ets el nou president del Consell Esportiu? Perquè t'has... No. Com deies, no? Amb tota la teva trajectòria, per què t'emboliques en una altra tasca com el ser el president del Consell Esportiu? Pues mira, ho vaig fer per una raó molt senzilla, perquè crec que el que ha passat a la nostra ciutat amb aquest tema del Consell no era lògic, segurament fins i tot injust, en tot cas ja ho dirà qui pertoqui, i tenim que ajudar tots els que puguem en tal de salvaguardar el propi Consell, que ens dona un servei a nivell de ciutat espectacular. I crec que tot allò ens ha fet malbé el que s'havia fet molt bé durant molts, molts anys. I ara ja toca renovar, començar de zero, millorar tot, activitats, sobretot tema institucional, i col·locar el Consell en el lloc que mai tenia que haver deixat d'estar. Mai. Perquè tu tota aquesta situació la vas viure des de fora, i ara estàs dins. Com t'has trobat l'entitat? Aviam, hi ha dues vessants. El que és el món de, per exemple, els companys que tinc de... Jo li dic junta directiva, és comissió directiva, jo li dic junta directiva. Són gent fantàstica, la Marina, la Maria Barrero, la Míriam, m'he trobat allà los viejos roqueros, el Toni, el Ferran, que ens ha fet molta il·lusió tornar-nos a trobar per això. Aquí, en aquest context, hi ha un equip fantàstic. I després el que és l'entorn dels empleats, des de l'Edu Galí, director, com el Jorge, Mariano, la Xicota, són gent fenomenal. És a dir, crec que hi ha un gran equip i que es poden fer moltes coses, jo diria fins i tot algo millor del que s'han fet, que en tot cas s'ha fet molt bé. Per tant, és una tasca molt apassionant. Parlaves de la comissió directiva, precisament anem a repassar-la, perquè al final tu ets el president, per tant ets la cara més visible, però va haver eleccions al Consell Esportiu, que és una cosa que potser la gent no acaba d'entendre com funciona el Consell Esportiu. El Consell té eleccions cada 4 anys, amb 6 persones que posa l'Ajuntament per les bases de l'entitat i altres 6 que són d'entitats, de col·legis, d'escoles de la ciutat. Correcte. I aquestes són les que passen per procés electoral. Correcte. I normalment, doncs, d'aquestes 12 persones que formen la Junta Directiva, sí que és cert que fins ara el regidor o regidora d'Esports normalment era la que ocupava aquesta presidència, ara ja no, s'ha decidit que per no barrejar la política amb l'entitat, es prefereix que no hi hagi cap, diguem-ne, polític dins de la Junta Directiva, i aquí és on entres tu, no? I com dèiem, repassem els membres: Lluís Dorado com a president, Mari Barrero, prou coneguda com a vicepresidenta, Jenny Merino, Miriam Domínguez, Eva Ballarín, Ana Santarrosa, Ferran Liesa, Manuel Rodríguez, Toni Vergara, Francisco Antonio López, Efrem Bastida i Yolanda Ruiz. Són la junta directiva del... El meu equip. El teu equip. Són 12, un equip complet amb reserva inclòs. I que... Quina actitud agafareu amb el Consell Esportiu? Sereu una comissió directiva implicada? Només voldreu ajudar? Només deixareu que els treballadors facin una mica la feina? No sé com ho supereu. Aviam, posar en dubte ara la qualitat de l'Edu seria, des del meu punt de vista, perdre el temps, però és veritat que des de l'exterior, des de junta directiva, com passa amb els clubs de futbol, una qüestió són els entrenadors i el que jo dic, el món de la coordinació global, fins i tot l'econòmica, i una altra cosa són visions de com poder millorar determinades qüestions que són convenients. Per tant, serà una junta directiva col·legiada? El meu interès és treballar amb equip, com he fet sempre. Però a partir d'aquí és cert que les opinions que pugui arribar a tindre les plantejarem a les nostres trobades, que per cert aquesta setmana tenim ja la segona, i anirem avançant. I estic convençut que ho farem bé, sense agobis de cap mena, i sobretot treballant en grup i amb equip. I evidentment l'Edu serà, com no podia ser d'una altra manera, el director de l'orquestra, però guiat per un guió que portarem la junta directiva, que per això està.
I crec fins i tot que el fet, com deies tu abans, de que ja no sigui una persona vinculada a lo que seria el context, diguem, del poder polític, això pot ajudar-hi molt. Jo no he estat mai a cap mena de partit polític a la meva ciutat, perquè sempre he cregut que era millor poder pensar el que volgués i poder-lo expressar amb educació i al respecte. Això jo crec que també és un pas de democratització del propi Consell. Crec que això és positiu, sigui jo o sigui qualsevol persona de les moltíssimes que tenim en aquesta ciutat i que treballen espectacularment bé. Com bé dius, tu no estàs vinculat a cap partit polític, no estàs vinculat a la política, clar, però com insistim, ets el primer president no polític del Consell Esportiu, no sé si això farà que hi hagi més mirades posades en la teva presidència o estàs tranquil? Tu saps que a mi no m'han preocupat mai els neguits. El meu pare deia, si parlen malament de tu és que t'enveixen i si parlen molt bé de tu és que volen demanar-te alguna cosa. Jo faré un entremig. Crec que a la gent se li ha d'escoltar, les aportacions sempre són benvingudes, però sincerament crec que el més important que hi ha en aquests moments és deixar treballar el Consell amb tranquil·litat. És a dir, no es pot estar permanentment pendent de qüestions que no afecten el dia a dia. Tal com vèiem tu i jo fa una estoneta, estem ja quasi 7.500 llicències. 7.250. Imagina, doncs estem parlant de quasi un 10% més en menys d'un any i mig. Això són criatures que estan fent esport a la nostra ciutat i que necessiten el nostre recolzament. I la quantitat de persones que hi ha entitats, a AMPAs, a col·legis, al món de l'esport vinculats al Consell, això és algo que no es pot perdre. Mira, jo recordo que quan va sortir el gran conflicte, estem parlant de l'any 2020, fins i tot algunes entitats nostres vam estar parlant per pensar quina alternativa ens plantejaven, comptant que en aquell moment podia, i tothom ho sap, podia fins i tot arribar a desaparèixer el Consell Esportiu. També tinc que dir-te, i jo no vinc de la política ni vull estar amb ella, la Maite Revilla, en aquest aspecte, persona que no havia estat vinculada molt a l'esport, com podia estar jo, jo sempre dic que està molt valenta, perquè el que va agafar no era gens fàcil. Problemes de cobrament de subvencions que estaven als jutjats, empleats sense cobrar 3 o 4 mesos, que això s'ha agraït tota la vida. Crec que no tindré prou mesos per agrair-los a aquestes persones. I van ser capaços de tirar-lo endavant i fins i tot ara estan creixent. Jo crec que això és el primer mèrit que se li ha de donar post-conflicte. I ara el que hem de fer, quin és? Continuar amb aquesta trajectòria, analitzant cada una de les diferents zones que tenim, que són moltes, comptem que són 16 modalitats esportives. Per tant, és moltíssima gent involucrada. Donar-los recolzament, donar-los estima, i és el que demanem. La Junta Directiva ara el que li demana al món de la política i al món de la societat d'aquí de l'Hospitalet és que en deixin treballar tranquils i que preguntin el que vulguin, però que es deixin treballar, que és el més important de tot, donar servei a les criatures. S'ha de dir que en els darrers temps sí que sembla que s'ha aconseguit aquesta tranquil·litat que demanes. Sí, és correcte. També és cert que sempre ha hagut algun conflictillo. I jo dic que aquests conflictillos que es formen part del dia a dia, aquí tenen el president. I estic a disposició dels polítics, de les entitats, de les AMPAs, de qui toqui, i recollir experiències que permeti millorar, benvinguda sigui. Pals a les rodes, no. Perquè al final, qui perden són les criatures, que són les que no tenen que perdre. Comentàvem fa una estona 7.250 llicències, dada actualitzada d'aquesta mateixa tarda amb el Jorge García, amb el responsable d'esports d'equip. Creixement, i si s'aconsegueix aquesta tranquil·litat que demanaves, on més pot millorar el Consell Esportiu de l'Hospitalet per oferir encara millor servei a la ciutadania? Aviam, tenim molts col·legis involucrats, però pot ser que podem aconseguir tindre més. Tenim casals d'estiu i pot ser que també podem aconseguir millorar aquest aspecte. Tenim el tema de la formació, que la tenim que no deixar de créixer amb tal que siguin i estiguin millor formats tota la gent que està al voltant del nostre esport. Per tant, clar que tenim activitats. I també, evidentíssimament, i és un missatge que llanço des de la més absoluta tranquil·litat, demanar el recolzament, fins i tot des del punt de vista econòmic, al nostre Ajuntament. Hi ha un missatge al carrer que jo discrepo radicalment. Hi ha una espècie de sentiment, o ha hagut,
de que l'Ajuntament era una miqueta el que mantenia en vida el Consell Esportiu. I voldria recordar que aquest any que ha acabat el 23, l'aportació municipal ha estat del 18%. I l'aportació del Consell Català de l'Esport ha estat el 12-13%. El 70% restant és el que es fa des de les entitats que aporten les assegurances, les inscripcions dels equips, els casals d'estiu, etc. Per tant, el Consell Esportiu ha de tindre qualitat de feina, no ha de tindre cap mena d'agobi econòmic i no tenim per què demanar el que no necessitem. Aquest és una miqueta el meu missatge. Fer un pressupost ad hoc, que ja el tenim aprovat, però respectar-lo, fer-lo bé, que l'Ajuntament entengui l'activitat, que jo sé que l'entenen, però nosaltres ens preocuparem de recordar-li encara més, i que això permeti que el dia a dia sigui un dia a dia pensant, insisteixo, exclusivament amb els esports i amb els nens, que és la clau, és l'essència. Aquesta ciutat té, afortunadament, un teixit associatiu dintre del món de l'esport molt fort, i gent excepcional, jo què sé, el Santi Ballester, el president de l'OSFI, però qui no estima aquest home? I ha donat també, i tots ho sabem, ha donat tot el que ha pogut i encara potser una miqueta més. Però és que Santi hi ha als barris, hi ha als col·legis, hi ha a molts llocs, i això s'ha de valorar. I no podia ser de cap manera que un conflicte... I jo parlaré clar, mireu, el cas del Cristian Alcázar i del Cris Plaza, com veia, jo parlo en primera persona. Jo aquestes persones les conec de fa molts anys, i m'han demanat consell més d'una vegada, com també m'ho han demanat anteriorment a l'amic Bermudo i fins i tot a la Maria de Juan, quan tu fins i tot no havies nascut. Probablement no. Fins i tot no havies nascut. Jo en aquest moment tinc l'obligació de creure en la seva innocència, i ho crec des del coneixement que jo tinc d'aquestes persones veient-les amb el dia a dia. I si posteriorment a nivell judicial efectivament es comprova i es detecta que han fet determinades irregularitats o qüestions que no caldrien, respecte absolut a la justícia, només faltaria. Però al final de comptes, jo els he vist treballar. I a mi em costa moltíssim arribar a imaginar que hagi pogut passar el que a vegades un llegeix aquí o allà. Ho veurem, i aviat si la justícia aconsegui que sigui una miqueta més ràpida, perquè si no al final acaba podrint-se el tema. Però això ja és història passada. Ara l'objectiu nostre és molt clar. Junta directiva nova, companys fantàstics aquesta junta directiva, gent a l'exterior que està desitjant que continuem avançant, i ho farem. Amic, tenim 9 entitats dintre del món de l'esport que són de Barcelona i estan actuant aquí a la nostra ciutat. Per algú serà, el Don Bosco, el Pedraza, l'altre, per algú serà. Telefonades de consells comarcals d'altres llocs, demanant ajut i demanant consell, cada dia tenim. Això vol dir que des del Consell es fan bé les coses. I el que volem, insisteixo, és molta tranquil·litat perquè es deixin treballar. També ets documentat sobre el Consell. No n'has perdut el temps aquests mesos, eh? Veig que tens molt clar tot el que... Jo no he anat mai a un lloc... Tu saps que a mi el món públic... Tu ets el futbol. Sí, però tu saps que jo el món públic no és un producte que a mi em cridi l'atenció. I ho dic amb tota la sinceritat del món. Estic aquí amb molt de gust amb vosaltres, només faltaria. A mi m'agrada el dia a dia. I m'agrada la feina. I m'agrada veure on puc millorar. I perquè això no ho he fet així, segurament s'ho hauria fet així. Jo soc molt crític amb mi mateix. I això és el que et permet avançar. Per tant, més que estigui documentat, és que m'agraden molt les criatures, tu. Aquest és el meu problema. Jo quan parlo estada de 5 i mitja, quan comencen a entrar per allà, per al camp meu, és que donen molta vida. Una pregunta que et faig a tu. Quin geriàtric coneixes tu a tot Catalunya, a tot Espanya, que li doni més vida a una persona de 72 anys com jo que un camp de futbol? Un altre camp d'esports. No de futbol, d'altre esport, però... Així de clar. Aquesta és la gran avantatge del món de l'esport. Les criatures donen molta vida. Com dèiem, ja per acabar, que ja has fet una valoració, però crec que complerta del Consell Esportiu de l'Hospitalet, però que siguis president del Consell Esportiu de l'Hospitalet en Lluís Dorado no significa que deixi de ser també president, o president de les dues entitats, de la fusió del Pujà que s'assava al Santa Eulàlia, Fundació Acadèmia de Futbol, el Legends, com tenim el club, que sempre que et veiem et preguntem com funciona, com està la cosa, com va la cosa. La veritat és que aquest any ha estat tremendament espectacular, és a dir, pensa que només amb el tema del Consell Escolar
la nostra entitat del Legends aporta 27 equips i 360 nens. Per quina raó? Pues perquè jo crec que sincerament la gent va valorant que la feina que es fa és correcta i a partir d'aquí venen. El fet que s'hi posen les famoses càmeres de televisió, que es veuen tots els entrenaments i tots els partits en directe, és un altre producte. Aquella famosa fase del Cruyff, els diners al camp i no al banc. Això és el que fem. I no vull enganyar-te, tenim una llista d'espera de 50 i 60 nens. Objectiu d'aquest entorn del Consell Escolar, tenim que ser la masia de la Fundació. Acaba la temporada i tenen que anar-hi com a mínim 30-40 nens a poder jugar a federat i amb nivell. Per tant, aquest és l'objectiu. I sobretot, fer les coses bé. Doncs Lluís Jurado, moltes gràcies per la teva presència i molta sort amb tot, amb la Fundació Acadèmia, amb el Legends, amb el Consell Esportiu, amb tot el que et proposes. Amb l'equipàs que tinc a la Junta Directiva estic radicalment convençut que ho farem i que ho farem bé. Doncs moltes gràcies, Lluís, i fins aquí el programa d'avui. Per cert, no volem marxar sense felicitar també a l'Edu Castro, entrenador hospitalenc del Barça d'hoquei patins, amb el qual ahir diumenge va sumar un nou títol, la Copa Intercontinental. Felicitats, doncs, a l'Edu Castro, i nosaltres ens tornem a veure dilluns vinent, amb més esport de l'Hospitalet. Fins dilluns, bona setmana.